Catalunya, doncs, obre una nova etapa. Els catalans han decidit obrir una nova etapa. Aquesta nova etapa que els catalans han decidit obrir serà una etapa per totes i per tots els catalans. Pensin el que pensin, parlin la llengua que parlin, visquin en l'indret que visquin i vinguin d'on vinguin. Ningú, cap català, quedarà fora d'aquesta nova etapa que avui obrim. Les catalanes i els catalans han decidit que pertoca al Partit dels Socialistes de Catalunya de liderar aquesta nova etapa. I jo els anuncio que assumeixo aquesta responsabilitat i que tan bon punt s'hagi constituït la mesa del Parlament, manifestaré en aquesta mesa i al president o presidenta del Parlament la meva voluntat de concórrer a la presidència de la Generalitat de Catalunya.